Doncs avui ni de passat, ni del present, ni del futur, sinó d'un lloc a la Terra o al món o a l'univers. Parlarem de On Crist va perdre l'espardenya. Fantàstica expressió catalana que fem servir quan alguna cosa queda molt lluny o per referir-nos a un punt molt remot, estrany i solitari. Doncs avui anem a parlar d'aquests punts on possiblement es podria, per què no, orientar una pel·lícula nova d'Indiana Jones. Podria ser Indiana Jones i l'espardenya perduda, per exemple. On podria anar el senyor Indiana Jones a buscar aquesta espardenya de Crist? Doncs ara ho sabrem. Per començar, podríem dir que Crist, com sabeu, caminava sobre les aigües, no? Llavors, si volia perdre l'espardenya en un lloc molt llunyà, segurament hagués triat el que es diu el punt Nemo, que és un punt al mig del Pacífic Sud, que queda a 2.600 i pico quilòmetres de la illa de Mare, que és a l'Atlàntida. Després també queda... No, perdoneu, és que m'he liat. Queda a 2.688 quilòmetres de la illa de Mare a l'Atlàntida, de la illa d'Ushi a l'arxipèlago de les Pitcairn, conegut popularment, i també a 2.688 quilòmetres de Motu Nui, que està a prop de la illa de Pasqua. O sigui, és el punt al mig de l'aigua. Si et volguessin ficar un punt on haguessis de nedar el màxim de quilòmetres per arribar a algun puesto, doncs és aquest lloc. Que com veieu, doncs queda molt lluny i també arribaríeu a puestos on no hi ha ningú, que també diu... O sigui, és poc possible que Crist anés allà a perdre l'espardenya, perquè tot i que camina les aigües, doncs, bueno, tampoc no hi feia res allí, no? No feia falta fer aquest peregrinatge per anar a perdre l'espardenya. Si diu, no, la vull perdre en un lloc solitari, però que estigui en terra ferma. Doncs llavors se n'aniria, sens dubte, a la illa Bobet, quin nom més maco, em són els caragols trobanya i caragol Bobet. Doncs aquesta illa, que també està en aquest cas a l'Atlàntic Sud, està a 1.600 quilòmetres de l'Antàrtida, que és el tros de terra que està més a prop, i després està a més de 2.500 quilòmetres de Ciutat del Cap, que és el punt habitat més proper. O sigui, és el punt emergit de la superfície del mar més solitari del món. Si no ho entenc malament, és una visió des de dalt, això, no? Sí, exacte. És com un cubit. La foto és una mica rara. Dic, no sé si és una onada, una ballena que s'està saltant. Sí, és la illa vista des de dalt. Té uns 50 quilòmetres de rodó, i després, com a curiositat, això va estar durant un munt de temps de Gran Bretanya, fins que a començament d'aquest segle uns noruecs van agafar un vaixell i s'hi van estar un mes allí parats. Llavors va passar a ser de Noruega, i com a curiositat aquesta illa té un domini web, tot i que no es fa servir perquè no hi ha ningú, és el punt BV, si ho voleu buscar, no hi ha res, però bueno, existeix. I també és on se va rodar, sinó on està ambientada la pel·lícula Alien contra Depredador. Sang de fetge. Doncs bueno, per almenys se'n van anar a un lloc que estava bastant solitari. Però clar, la persona viva, l'Indiana Jones, que és un tio molt viu, diu, però bé, Crist què feia en un lloc on no hi ha ningú? Si ell el que havia de fer era difondre la joia. I amb unes espardenyes al mig del gel. Exacte, no pintava massa. O sigui que si havia d'anar a buscar-lo, segurament hagués anat a la illa solitària, o sigui, a la illa aïllada, valgui la redundància, però que fos habitada, la que queda més lluny de tot arreu. En aquest cas hagués anat a Tristan de Cunha, que és un nom fantàstic, em sembla molt bé, que és el nom de qui la va descobrir, i que és una illa volcànica que també està a l'Atlàntic Sud i que queda concretament a 2.500 quilòmetres de Sud-àfrica, a 3.300 d'Argentina i a 2.100 de Santa Helena, que és on van tancar el Napoleó quan el van condemnar, el van ficar allí, que és de qui depèn administrativament. Per tant, és també una colònia de Gran Bretanya. Està molt solitària aquesta illa, també és una illa volcànica, i direu, però sí, n'hi ha gent, fantàstic, què fan allí aquesta gent? Qui viu allà? Doncs uns senyors que són anglesos, clar. Allí a les 5 de la tarda fan el seu té i tal, però dius, bueno, i què fan aquesta gent allí? Doncs bueno, són uns 264 persones que viuen allà i bàsicament viuen de la poca agricultura que tenen, perquè és una illa volcànica i quasi tota fa punxa, només tenen un petit replà, diguéssim, on s'assenta la ciutat que es diu Edimburg dels 7 mars, o sigui, el príncep Edmund, duc d'Edimburg, que era l'escurçó negre, potser reinaria també a Tristan de Cunha. Doncs, com deia, aquesta ciutat està allí en aquest petit replà i allí planten el que poden, també viuen... Això sí, sent volcànica els hi va bé per fer-se el bistec. Exacte. Això sí, fiquen damunt de la pedra i agafa la calor. De fet, el 1961 va haver una erupció volcànica i els van haver de treure tots d'allà, se'ls van endur a Anglaterra. El té, Sí, se'ls van endur a Anglaterra i com allí hi ha malalties que ells no estan acostumats i tal, els més vells la van dinyar a Anglaterra i la resta van tornar un parell d'anys després, com a curiositat. Sí, bueno, són coses curioses, val? Què més us volia comentar? Doncs això, que viuen de la poca agricultura que tenen, de la pesca de la llagosta, que és la seva font principal de diners, i també, com no, de la venda de segells, val?
És molt curiós, però aquests punts tan aïllats i les illes petites i països així molt petits tenen un important negoci a la venda de segells, perquè tots els col·leccionistes els fa molta gràcia tenir aquest país tan petit. Aquí veieu, n'hi ha pel 10è aniversari de la mort de la princesa Diana de Gal·les, doncs Tristan da Cunha va acunyar una sèrie de segells. Molt bé. Com a punts positius de viure a Tristan da Cunha teniu que no hi ha atur, o sigui, quan no hi ha atur, quan neix algú, doncs ja li fan un empleo per a ell, diu, tu faràs d'això. I el que no té feina el fotem al mar. Exacte. Com a punt negatiu, doncs, tota la gent que viu allí és de 9 famílies, el que porta un petit problema d'endogàmia, que és quan tots s'ajunten amb uns mateixos, i després té una de les tasses de consum de whisky més altes del món. Tampoc no hi ha... Això és negatiu o és positiu? Home, això està aquí, no sé si és negatiu o positiu, però està això. Hi ha un punt positiu també, que és que no tenen les malalties d'Anglaterra. Exacte. Tindran les seves pròpies, que no sé quines deuen ser. I després teniu com a també punt, diguéssim, negatiu, a menys que us agradi molt la tranquil·litat, que no hi ha aeroport i només hi passen de 3 a 5 vaixells a l'any. Vull dir que si aneu allí, doncs ho teniu difícil per tornar a Has de les vacances 3 mesos. Sí, abans hi passava un, però ara ja en passen algun més perquè hi ha més expedicions cap a l'Antàrtida i fins i tot ara ja també es fa una mica de turisme cap a la zona de l'Antàrtida i aquests vaixells passen per allà, tot i que no hi ha port, o sigui, els han de baixar amb una llanxa i tal, o sigui que està allí solitari total. I allí viuen aquestes 264 persones i també hi viu un pingüí molt curiós que segurament us sonarà, ara veurem la foto. Aquest pingüí, que no sé si heu vist la pel·lícula que es diu Locos por el Surf, doncs aquests pingüins són el 90% de la població mundial d'aquests pingüins, que es diuen Northern Rockhopper. Fantàstic, ja pronuncio com si fos un Tristan da Cunha de tota la vida. Doncs el 90%, com deia, dels pingüins d'aquesta espècie viuen a Tristan da Cunha. Molt bé. Molt bé, doncs... L'altre 10%? L'altre 10%, vés a saber d'on viuen. A l'Antàrtida, segurament. Els zoològics. Comentar-vos, això sí, la informació, tot això ho he tret d'una web que veureu aquí baix, i també que Tristan da Cunha té una simpàtica pàgina web on podeu visitar totes les curiositats de la illa i també si voleu anar a fer turisme, cosa que no és fàcil per altra banda, però es pot fer. Allí hi ha les instruccions que heu de seguir que, com veureu, són una mica farragoses. En fi, això és tot per mi. Hem de dir que la setmana passada vas parlar de la loteria esperant que et toqués i aquesta setmana ens parles d'anar a fer turisme a Tristan. Tu ja t'ho estàs preparant al terreno. Bé, esperem de moment que et toqui a partir del juny i que et puguem tindre aquí encara unes setmanetes més explicant-nos aquestes coses tan interessants. Com interessants són les urbanitzacions que ens parla l'Anna i els vídeos que ens ensenya l'Eli. Així que la setmana que ve, més. Adeu! Muy fácil, es rimar. FP de hotelería y turismo, con lo que van a enseñar. Es enseñar... Quina cosa més tonta, con los enseñamientos que van a dar. És que no era ensenyar i m'he liat, tio. Això és un tall que va al mig per poder fer un canvi de plano. Vinga, gràcies, col·legues. Quede que m'explico. Hola de nou, torno a ser el que estava rapejant fa uns moments. La paraula que hauria de sortir, hauria de fer, quan dic Pazos eres un, aquí tallar i ficar la ràfaga de la molla,